Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Ernest García Alacant, 1948, professor de Sociologia. Molt bé, Ernest, moltíssimes gràcies per haver respost a la nostra crida. I bé, com molt bé has dit, no, en la teva presentació, tu eres d'Alacant, però diguem que molt pront marxes a València precisament per estudiar filosofia, no? Sí, exactament. Vaig venir a València de 9 anys, tercer de filosofia i lletres. Això vol dir que els primers anys els fes a Alacant o...? Els vaig fer a Múrcia. Uh-huh. I després te toca vindre a València, i vaig a eixa València a finals dels 60, és l'època, diguem, de tot l'auge de, no?, de l'antifranquisme i del fusterianisme, i diguem que te trobaries una universitat molt, molt animada. Sí, sens dubte, encara que va ser una època més bé de regressió, perquè el sindicat democràtic havia estat un moment d'impuls del moviment antifranquista a les universitats per la repressió i per contradiccions internes, estava en retrocés, i durant els anys que vaig estar fins a acabar la carrera, més bé hi hagué dos estats d'excepció, per exemple, no? Fue una època més d'una relativa regressió, fins que ja en els anys 70 pues, començà de nou una onada forta de mobilització antifranquista, no? Uh-huh. Però concretament el període 68-70, que és el període immediatament anterior al procés de Burgos, per exemple, fou un període de reactivació de la repressió relativament sensible, no? Vull dir que tampoc hi ha hagut... Al final del franquisme no fou lineal, en el sentit d'una tendència continuada i sense interrupcions d'afebliment de la dictadura i increment de la oposició democràtica, no? Sinó que hi havia d'altabaixos també. No? I diguem que aquests d'altabaixos també els veuries tu més endavant, no? Perquè també formaries part d'aquest partit comunista que estava en la clandestinitat. Clar, efectivament. Per això t'he dit que el 68 fou una època, quan vaig vindre concretament a València, una època en què les forces més significatives de l'oposició democràtica al País Valencià, que era el Partit Comunista i el Partit Socialista Valencià, van passar una fase de descens. De fet, el Partit Socialista Valencià va desaparèixer, i el Partit Comunista tingué molta contestació en les mateixes, sobretot bueno, la universitat, no? Perquè de grups situats des del punt de vista dels posicionaments a l'esquerra del PC, que era considerat com a reformista, no? I va ser, jo diria, realment després del procés de Burgos on va tornar la qüestió a plantejaments més semblants als anteriors, al 68, amb reaparició del valencianisme democràtic i amb recuperació del Partit Comunista, i això sí, a partir del 71-72 això no se va interrompre fins a la transició, no? Però la veritat és que va ser bastant minoritari, realment, fins a la mort de Franco, que és quan... Després de la mort de Franco sí que va haver-hi una eclosió molt gran de mobilització per demanar el final de la dictadura i el restabliment de la democràcia. Però mentre el tòpic de que mentre Franco va estar viu, la repressió va ser forta
i la posició democràtica molt minoritària és, des del meu punt de vista, bàsicament encertat. Deixem de costat, diguem, la vessant social i de partits polítics, tornarem a d'ella perquè n'hi ha molt a contar. Diguem que tu, després d'estudiar filosofia, marxes a Barcelona a donar classe i ja després tornaries a València a fer sociologia a la Universitat de València i ahir coincidiries amb Gonzalana ja, no? Bueno, no, eso va ser un poco... No vaig anar a Barcelona, vaig anar a Barcelona després, però com a invitat, quan jo era professor de sociologia. Quan vaig acabar, vaig estar fent classes a l'Institut de Castelló, no a Barcelona, a l'Institut d'Ensenyament Mitjà. Uh-huh. I després vaig estar uns anys a la Universitat de València, a la Facultat de Filosofia. Vaig al Departament de Lògica, concretament, no? I vaig fer classes pues, allà a filosofia i econòmiques. Però en un dels moments de reflux, després d'un famós discurs de Carrero Blanco que va dir que la universitat estava plena de rotxos i pues, els responsables de departaments van agafar por i es van despatxar uns quants. No? Ah, i aleshores vaig tornar a estar una temporada fent classes en un institut, en aquest cas a Nules, i després vaig entrar a l'escola de magisteri de nou, i aleshores sí, ahir ja vaig coincidir amb Gonzalo i amb Olga Quiñones, que eren els que estaven en aquell moment a l'escola, però això fou ja a finals del 77. Entonces tornarem avant i arrere, perquè lògicament són coses que se fan en paral·lel ja, i no se pot. Parlem un poc de Gonzalo Anaya, no? Que és aquesta gran personalitat, podríem dir, no? Del món de l'ensenyament i... Sí, bueno, Gonzalo era el catedràtic de filosofia a l'escola de magisteri, a l'antiga normal, i era un referent ja en aquell moment per al moviment de renovació pedagògica i per a la gent que se plantejava una actualització, una modernització de l'escola en aquell moment, no? Pues el moment, per exemple, del naixement de l'escola d'estiu o de moviments d'aquest tipus per als quals el Gonzalo va ser un referent. No? De fet, bueno, en aquell moment estava la part, diguem-ne, de Ciències Socials i d'Humanitats de l'escola de magisteri estava unificada amb el paraigües de la càtedra de filosofia. I en aquell moment va començar una separació i alguns dels que estàvem allà van optar per fer sociologia de l'educació, pensant que era important per a la formació dels mestres, concretament el mateix Anaya, Olga Quiñones i jo vam seguir eixa via. No? Aleshores, bueno, pues és veritat que Gonzalo va ser un poc el mestre o el referent de més edat, el que connectava... que connectava a través de la seva biografia amb el moviment de renovació de l'educació en la Segona República. I parlem, doncs, d'aquesta nova etapa democràtica. Estàvem parlant dels anys 70, tornem arrere al 71-72. Has dit que a partir, més o menys, no, del 71-72 és quan l'oposició democràtica, ja quan comença a prendre una embranzida, que en el 75 eclosionaria perquè al morir el dictador la repressió és menor. Sí, efectivament, això va passar. De tota manera, anem a veure, després del procés de Burgos i de procés contra Camacho, els sindicalistes, la repressió va ser menor, però quan se diu això, clar, s'oblida que Franco va estar assassinant gent fins al final, no? Fins al llit de mort, no? I per tant... realment va ser només després de la mort de Franco quan, podem dir, el moviment per exigir llibertat se va convertir en un moviment massiu. No? Abans va ser minoritari. Jo vaig ingressar al Partit Comunista després d'aquest període, diguem-ne, del maig del 68 i de l'extrema esquerra. No es recorda si fos el 71, crec que fos el 71... I sempre m'he preguntat quanta gent hi havia realment afiliada, organitzada en el partit en aquest moment. Però jo no crec que farem més de 30 o 40 en tota la província de València, francament. I si reconstruint, que no se pot saber, perquè era una organització clandestina, estrictament clandestina, i aleshores després
vas lligant fils i mirant els nuclis que després van aparèixer, van a florir del moviment obrer, de la universitat, etc. I dubte molt que arribarem a la cinquantena, francament. Crec que la imatge estava construïda en part pel fet de que, a pesar de tot, era pràcticament l'única organització existent, el Partit Comunista, i en part també per, en fi, el remat una construcció de l'imaginari del franquisme, no? Per a Franco, tot el món que no estiguera d'acord amb la seva tirania era o masó o comunista, i ho havia de ser o masó o comunista, i la maçoneria no estava massa de moda aleshores, però quasi el resultat per a molta de la gent que efectivament consideraven que la dictadura era insuportable, doncs estava cantat, per dir-ho així, no? D'acabar en el Partit Comunista, no? De fet, pràcticament fou una experiència generacional que va durar molt poc, però que fou, efectivament, després de la mort de Franco, massiva, no? Jo crec que al meu curs de sociologia, doncs, jo que sé, el 80% dels estudiants del curs acabaren militant en el Partit Comunista més o menys activament, no? Però això va durar molt poc, molt poc, entre el 76 i el 79, el 80, però en este període, que és el període estricte de la transició, sí que fou massiu. Uh-huh. I crec que va ser una combinació dels dos factors, del fet que, malgrat tot, era l'única organització existent, i la demonització de la propaganda de la ideologia franquista, no? Les dues coses combinades, pues, sí, tenia la impressió de que hi havia comunistes per tot arreu, fins i tot des de dins, no? Però era absolutament falsa, des de dins, des de fora, però... Aleshores, diguem, més o menys tu xifres que la província de València, la primera meitat de la dècada dels 70, hi hauria una cinquantena de persones actives? Els primers anys dels 70 jo diria que sí, però no ho sé, és que no ho sabem ni crec que ho sàpiguen. És una suposició en base a l'experiència, ja. A partir del 75, més o menys, que canvia totalment la cosa, que corre? Sí, no, a partir del 75, pues, d'alguna manera va haver-hi una eclosió, no? Havia estat una vella consigna del Partit Comunista, lo de l'eixir de la superfície i de l'exhibició pública de la transició, no? Hi havia tota una teorització sobre la vaga general política i la vaga nacional com a forma d'acabar o de trencar amb la dictadura a través d'un procés de masses no violent. I aleshores això que en els episodis anteriors, com per exemple amb el Sindicat Democràtic d'Estudiants a les universitats o les primeres formes de comissions obreres havia estat reprimit i soterrat de nou, després del 75 va efectivament reaparèixer ja molt massivament, no? En una fase en què efectivament pues, molta gent va començar a eixir al carrer o a expressar-se públicament, i la capacitat de repressió ja pues, va disminuir molt, molt marcadament, no? I això va durar, pues, bueno, des de la mort de Franco fins al 77, fins a les primeres eleccions, el referèndum de la reforma, la legalització del Partit Comunista i les primeres eleccions democràtiques, pues, bueno, este fou el període de l'expressió realment de masses de l'aspiració democràtica. I diguem que a partir d'ací també correran dues coses paral·leles, no? D'una banda és el que seria la teva trajectòria a dins del partit, i d'altra banda serien totes les publicacions, diguem, en què més o menys tu aniries col·laborant, a De Verdad, que seria, diguem, l'òrgan oficial, després vindria Cal Dir, que fos una revista de curta durada però que tingué, diguem, molta influència, no? I després també vingué Trellat, mentrestant seria més endavant, això ho deixem a banda. Quins canvis a nivell intel·lectual pot ser n'havia dins del Partit Comunista, sobretot pel que fa a Cal Dir i a Trellat? Sí, anem a veure. Has dit tres coses, Verdad, Cal Dir. Bé, Verdad era l'òrgan oficial del Comitè Provincial del Partit Comunista d'Espanya. El conec prou bé perquè vaig estar a la redacció a ma casa durant uns anys.
i realment era, bueno, pues una part de les tasques d'una organització clandestina per donar la impressió, bueno, o per expressar la seva existència, perquè així irregularment, en la poca informació que aconseguíem reunir i que hi ha molta propaganda, no?, transmissió de les consignes del partit. Cal dir que fou una experiència interessant, perquè en aquest context que et comentava de l'eclosió posterior a la mort de Franco, el comunisme valencià se va plantejar la qüestió d'adaptar-se, el que podríem dir, o el que diem a l'època, la qüestió nacional valenciana, no? De passar, per exemple, a una organització d'àmbit de País Valencià que no existia fins a aquest moment, en organitzacions provincials o en estructura del PSE, tret de Catalunya, on hi havia el PSU, que eren provincials. Aleshores, construir una organització a escala de País Valencià, donar un contingut al tipus de reivindicació que estava apareixent també en aquell moment al voltant de la idea de l'Estatut d'Autonomia, no? De llibertat, amnistia, Estatut d'Autonomia. Plantejar-se una premsa que donara expressió a les idees polítiques clandestines, encara reprimides o prohibides, i a l'aspiració d'una premsa lliure. Eren moltes coses alhora, no? Podia dir que era una tasca impossible, però és que totes aquestes necessitats existien i d'alguna manera se plantejaven al mateix temps. I clar, en aquest context va aparèixer la idea de que el País Valencià calia una publicació que fos alhora una publicació de partit, però una publicació de partit d'àmbit supraprovincial que d'alguna manera replegara este projecte en construcció a l'època d'un partit comunista del País Valencià, i al mateix temps un mitjà d'informació en el sentit, jo què sé, diria, normal de la paraula avui, però en aquell moment no existia, i per tant un mitjà d'informació lliure o objectiu, si es vol dir així. Clar, quins models teníem? Bueno, els models eren un poc a meitat camí entre la premsa d'esquerres de l'època, un triomfo o ja en la transició a la calle, i les variants més obertes de la premsa de partit a Europa, no? Per exemple, l'Unità, el diari dels comunistes italians, no? Del Pitchi, no? Més que l'Humanité, per exemple, no? I aleshores, bueno, la combinació de totes aquestes idees efectivament va donar lloc a una experiència que jo crec que val la pena reivindicar, no tant pel seu contingut com per les moltes dimensions excepcionals que va tindre, d'implicació de molta gent, no? Si es fera la nòmina de redactors i col·laboradors de Caldir, per bona part del més il·lustre de la professió periodística i de la cultura i de l'art valencià de l'època estaria allí, no? Per posar un exemple d'un referent cultural que ha estat en primera línia els últims mesos. El primer número de Caldir va ser al carrer amb una maqueta dissenyada per Rafa Solves, l'equip Crònica, no? No crec que hi hagi moltes publicacions de l'època que puguen dir així, no? I bona part dels periodistes que després han estat significatius en la premsa valenciana de l'època de la democràcia van ser col·laboradors de Caldir. I també un poc extraordinari en el sentit de que va aparèixer puntualment cada setmana, no recordo quin dia era, el dimarts, durant tota la seva existència. Això va ser una espècie de qüestió d'honor, no? Fèiem això, a pesar de que era voluntari, estrictament, i estava fet en treball voluntari, no era un setmanari professional. Però que era el dimarts una espècie de qüestió d'honor que tots els dimarts havien d'estar al carrer. De fet, va ser el primer mitjà escrit que va aparèixer
en les eleccions, la nit de les eleccions del 77, amb resultats electorals abans que els diaris. Això per a un col·lectiu que feia treball voluntari, pues és bastant extraordinari, des del meu punt de vista, val la pena reivindicar-lo. I com l'equilibri entre informar del que passava i expressar l'orientació del partit, que això fou molt complicat, no? Perquè, jo vaig ser en aquesta època era secretari de, el que avui es diria secretari de comunicació en l'executiva del supercomitè, perquè era una espècie d'òrgan provisional a l'escala de País Valencià. En llenguatge clàssic, digues, era el comissari polític de Caldir, no? I això me significava, d'una banda, podria orientar i controlar políticament la redacció, que clar, constituïda per professionals que aprofitaven Caldir, potser per contar algunes coses, algunes notícies que en els mitjans on treballaven no podien publicar, no? I que estaven molt, diguem-ne, molt moguts per l'esperit aquell de periodisme lliure, de la transició i de les llibertats. Però he de dir que... I això, a més, és interessant perquè a la redacció Caldir va haver-hi gent de tots els corrents, de totes les orientacions del Partit Comunista. Però aquest esperit fou compartit per tots, des dels més ortodoxos fins als més dissidents o divergents, o com es vulgui dir, l'esperit que això s'havia de fer i que calia contar el que passava se va mantenir. Una segona part era, clar, suportar la baralla a la direcció del partit cada vegada que fèiem alguna cosa que en la línia ortodoxa del partit no s'havia de fer, no? Que això és una segona part, no? Sobre per exemple, informar de que hi havia hagut una manifestació ecologista contra la central nuclear de Cofrents, per exemple. La posició oficial del partit era pronuclear, doncs publicar això era... obligava a tindre després una sessió de 2 hores en l'executiva aguantant les crítiques de tot tipus. Això fa prou dur, no? També és veritat que a pesar de les crítiques sempre va ser respectat fins al final, no? L'experiència òbviament no va durar molt i era impossible en totes aquestes condicionants que durarà molt, no? És veritat que el va tancar quan va haver-hi la fase de tancament del PSE i de tancament ortodox després del 79, pues l'aparat va decidir tancar la revista, però la veritat és que no hauríem pogut aguantar molt més, perquè era, vull dir, que fer un producte excepcional d'un moment excepcional i ja està, no? Però en aquest sentit, a pesar de que podria ser una publicació molt modesta i molt limitada per moltes raons, però crec que sí que mereix un recordatori, una certa reivindicació. Ara sí que sí, parlem de què corre l'any 79, que tu accedixes, diguem, eres secretari general del Partit Comunista, abans havia estat Palomares, què corre entre els ortodoxos i els... anem a dir ecologistes, per dir una etiqueta. No, ecologistes. No era exactament ecologista. Però sí, passava sí. Igual, si publicàvem un article feminista o alguna de les coses que no eren ben vistes o un article que expressava simpatia cap al nacionalisme valencià, coses així, no? Era igual. Les coses que no responien a l'ortodoxia eren... Perquè d'alguna manera el concepte del partit és que era l'òrgan oficial, no?, d'expressió i un instrument de propaganda exclusivament, no? I també era lògic, no? Jo què sé, el que va passar després, entre el 79 i el 82, quan la gran crisi final del Partit Comunista, jo crec que té molts components. Un és estrictament sociològic, que és la conjunció difícil entre l'aparat de l'exili, d'una organització amb aspectes heroics, indubtablement, perquè havia viscut 40 anys fora o els alguns elements que estaven a l'interior en condicions de clandestinitat prou dures. I l'eclosió de múltiples reivindicacions socials lligades a la,
en la democràcia. Vull dir, la conjunció del partit de fora i del partit de dins era molt difícil i va produir moltes... molts punts de confrontació. Després, d'alguna manera, jo crec que la frustració de no ser el principal partit de l'oposició en el 77 i el 79 va portar a Carrillo a pensar que Carrillo i a la colla que estava al seu voltant del vell aparato, que la idea de les forces de la cultura, de la incorporació de les forces de la cultura, no havia funcionat. Vull dir que la fórmula ortodoxa ortodoxa vol dir carrillista, oficial de la direcció en aquell moment, perquè Carrillo sempre fou un oportunista interessant. Era una gran habilitat per a veure l'oportunitat de l'actuació, però al mateix temps amb una gran habilitat per a ignorar qualsevol consideració teòrica. En la xerga de Carrillo va dir l'aliança de les forces del treball i de la cultura, del moviment obrer i dels intel·lectuals, estudiants, etc. Bueno, de les dues línies que havien constituït la posició al franquisme. No? I aleshores el fet de no aconseguir ser el primer partit de la posició jo crec que va portar a Carrillo, al seu nucli, a considerar que les forces de la cultura, entre cometes, no eren tan interessants i va provocar una reacció antiintel·lectualista molt forta en bona part de l'aparato, no tant del moviment obrer, però el moviment obrer era la gent més apegada a la realitat, la gent de comissions, etc. Era molt més flexible. No? Estic parlant de l'obrerisme doctrinari, de l'aparato provisional del PC, vingut en bona mesura de l'exili, no absolutament, però... Després hi ha un altre factor, he dit dos, però encara hi ha un altre, que és el que en l'època se va dir el desencanto, el desencís, que també està reclamant encara, crec, demanant una anàlisi objectiva, no? Vull dir, més sociològica que estrictament política o periodística, perquè d'alguna manera això és l'efecte de tot un món molt complex que comentava abans, com la reacció a la posició del franquisme de que qui estiguera contra la dictadura havia de ser massó o comunista, no? El Partit Comunista en aquell moment va expressar moltes aspiracions democràtiques que en la realització de la democràcia pues, d'alguna manera ja van realitzar i ja no calia, no? Ja no calia seguir, i en la base d'allò que es va dir el desencís hi ha d'una banda pues, l'efecte de les aspiracions aspiracions desmesurades que es veien frustrades o no realitzades, però també l'efecte de bueno, ja està, en el fons el que era el problema ja està resolt. Aleshores, almenys la combinació d'aquestes tres coses va generar la crisi aguditzada per una reacció aparentment vist des de fora bastant paranoica de Carrillo, el seu nucli, de que estaven amenaçats pels renovadors o pels anomenats renovadors, que els representants d'aquest partit de l'interior, de les forces de la cultura, dels que no eren, diguem-ne, històrics, mm-hmm, comunistes genuïns, de desplaçar-los i de substituir-los, que pel que jo sé no ho vaig dir mai. I sospite que ho sé prou bé, a pesar de que no estaven al nucli de l'executiu de l'Azcara, de Pilar i Bravo i companyia, sí que es va tractar molt i mai no vaig sentir cap proposta de desplaçar a Carrillo, no? Un fantasma prou paranoic, però si sumes tot, el resultat fou una liquidació molt ràpida de pràcticament tot el que no era l'ortodoxia del partit en apenas 2 anys, no?
i el resultat fou que l'efecte de no ser la força principal que s'havia produït en el 77 i en el 79, el 82 fou un desastre, una liquidació pràcticament completa del PC, no? També podem veure no certs paral·lelismes en la realitat, podríem dir, més immediata, tant de Podemos com de Compromís, no?, en aquestes disputes internes, podríem dir. A veure, Compromís ve d'un altre lloc, encara que té una herència d'ahir, no?, en Iniciativa, que en el fons és una organització que ve de bona mesura dels ortodoxos de l'època, no?, perquè és una espècie de reedició de les coses en... de gent que en el moment de la crisi que estic comentant no va estar amb els renovadors i només ve amb els carriristes o amb els ortodoxos. També és veritat que un sector dels renovadors acabaria en UPB. Però, sí, exacte. D'alguna manera UPB sí que fou una prefiguració del que després ha estat Compromís, no? La UPB de la primera fase, de la fase anterior al bloc, no? Era d'alguna manera una coalició de nacionalistes seguidors de Paco Bruguera, no? De la gent realista de la tradició del nacionalisme estricte del passant, etc., com Blasco, i de crítics del Partit Comunista. Bueno, sí, això va passar, no? D'alguna manera UPB fou una construcció pensada o investida per Andreu Banyuls, que va fer un paper realment extraordinari, que és una figura que jo crec que mereix una reivindicació explícita, perquè ell és molt modest i sempre de Doro Balaguer, de Josep Lluís Blasco, que també va morir, i podria dir de jo mateix, però la veritat és que el que jo havia fet, que era una espècie de nucli de renovació de l'esquerra, pues, pràcticament no va seguir la majoria en l'UPB, no? Aleshores, això amb Pere Mayor d'executiu, pues, va aconseguir una cosa que, vist en perspectiva, jo crec que també té mèrit, que és el mantindre el valencianisme polític més o menys progressista a pesar de la condició extraparlamentària, etc., sense efecte d'aparició i desaparició com havia passat fins a aquest moment, no? I clar, un pot dir, bueno, Compromís al final són els mateixos elements que havien estat en la Unitat del Poble Valencià, combinats amb 20 anys de retard o de maduració, si es vol dir positivament, no? Podemos, jo no sé si en Podemos, en la xerga o en el cap hi ha molta cosa de vella esquerra, però això no és un secret per a ningú, no? Molts dels plantejaments ideològics els podries agafar de l'esquerra marxista, no sols del Partit Comunista, però també del Partit Socialista pre-1977, quasi sense modificació, no? Però hi ha també un element, que és l'element este de la mobilització d'una generació que havia estat prou apolítica o prou al marge de la política quan ve la crisi i els retards, etc., no? Aleshores, la combinació de les dues coses, de gent formada en el PC residual o en Esquerra Unida, etc., políticament, i gent vinguda des de la proposta de carrer en l'època de la crisi, és una cosa curiosa, no? Això et pot enganyar. Si ho mires des del punt de vista estrictament formal de la lletra, trobes una ideologia que no sols és vella esquerra, sinó en algun aspecte és bellíssima esquerra, però el conec des de fora i algunes coses me sorprenen o me criden l'atenció, però la veritat és que m'interessa bastant poc. Mm-hmm. Si vol, parlem, no?, de la UPB, que vostè va dir que el seu paper tampoc fa un protagonista. N'hi ha gent que li atribueix a vostè ser el primer secretari general de l'organització. Això em vaig assabentar l'altre dia, que em va dir Paco Hernández, va dir que estava a Wikipedia. És absolutament fals, no ho vaig ser, no? És veritat que vaig estar en la direcció, no recordo, en una secretaria, no sé, la secretaria d'organització, etc., però el secretari general d'UPB no vaig ser mai.
És fals. Per poder corregir-ho, qui fos el primer secretari general? El Pere. Pere, sempre ha sigut ell. Sí, sí. Val. Ara sí que sí, parlem de la fundació d'UPB, diguem com toca. Tinc entès, no, que el model que se va seguir per a fundar l'UPB va ser el dels verds alemanys, el dels Grünen. No, però vam mirar molt l'experiència de Grünen i vam tindre contactes i, de fet, alguna festa de l'UPB va vindre algun diputat dels verds alemanys i en les primeres presències en el Parlament Europeu va ser a través del grup on estaven els verds. Però no, la idea és un poc de dir, bueno, així... L'UPB en el disseny de posterior a l'Estatut i a l'Estatut de Benicàssim i a la tentativa de Col de Tejero, etc. i al triomf de Felipe González en les eleccions del 82, en el període 83, 87, 88, era un poc aproximar el nacionalisme valencià democràtic, que sempre havia tingut una certa orientació cap a l'esquerra des del Partit Socialista Valencià. És veritat que el nucli que havia sobreviscut, que era el Partit Nacionalista del País Valencià, era l'herència de Paco Burguera, del sector més moderat des del punt de vista social i econòmic, però de tota manera hi havia aquesta tradició. I en l'altre extrem, doncs, el grup del PSAN i de Pepe Blasco, que ideològicament se definien com a comunistes també, i amb crítics de la esquerra, no? I sí, del Partit Comunista en un moment o en un altre, com Doro Balaguer o jo mateix, i la idea de que l'ecologisme era un referent nou, com se veia a Europa en el cas dels verds, i d'alguna manera per l'esquema de juntar valencianisme, nova esquerra, ecologisme com a ingredients d'una nova organització política. Això estava. Jo crec que no va prosperar i, de fet, no tindrà èxit electoral, però va haver-hi un reflux que de més de puresa nacionalista, que és el que va donar l'origen al bloc, en el qual, doncs, les experiències frustrants de coalicions electorals amb l'Esquerra Unida d'Anguita va contribuir prou, no? Uh-huh. I només molts anys després d'això, dins del bloc va reaparèixer la idea de que calia... Però, bueno, sí, és veritat que els verds o l'ecologia política va ser un dels referents d'esta època, no? Que se va d'alguna manera intentar, però clar, intentar és que abans ha posat el nucli d'estos quatre referents de la fase de construcció i la fase inicial d'UPB, i això ajuda a entendre-ho, no? Però no sé com dir-ho, d'alguna manera jo diria que més ho vam intentar que ho vam aconseguir del tot, no? Potser no per a comprendre, anem a dir, el teu sector o les teves motivacions a l'hora de fundar aquesta nova aventura política, hauríem de parlar de la revista Mientras Tanto i també del teu assaig que fa un premiat en els d'octubre, que fan les Andes de Maig, per a entendre tota aquesta evolució de l'esquerra que estava païnt-se des de l'època en què estaves ja dins del PC. Sí, sí, clar, perquè anem a veure. Per a mi, quan se va produir la crisi en el PC, que, bueno, personalment fou molt dura i després, més o menys amb el temps, se va suavitzant. Però, no sé, quan a mi m'expulsaren amb una triple acusació, que era de ser antisoviètic, catalanista i enemic o contrari al centralisme democràtic, en principi. Lo de acusar algú de catalanista també es podia correr dins del Partit Comunista? O... Sí, evidentment. De fet, era una vella història. En tot aquest procés de construcció del Partit Comunista del País Valencià, la por de la direcció del PC a que se reeditara
el tema pesuc, sempre incòmode, era molt gran, no? I la idea de dir, bueno, ja està bé, a Catalunya i ja tenim prou, i el País Basc com a molt, però no, això era una cosa molt, molt forta, no? Que trencar-lo un poquet, llavors, encara que fos només superficialment, va costar molt. No. És a dir, per haver mantingut la tesi de que la Unió Soviètica no era una societat socialista, per haver mantingut el catalanisme, bueno, la idea de que hi ha una entitat lingüística i cultural innegable que s'havia de construir per ahir i que el partit havia de ser més democràtic, perquè és veritat que el PSC d'aquesta època era una espècie de, vist a distància, una espècie de monstre dual que extremadament obert i renovador de cara a fora en el discurs polític, no? L'eurocomunisme, el socialisme democràtic, etc., i molt estalinista i tradicional de cara dins, no? És difícil de mantenir, una contradicció més de tantes que van esclatar. Aleshores, la reivindicació, per exemple, que havia d'haver-hi corrents internes i la possibilitat d'expressar les diferències, etc. Aleshores, foren les tres acusacions. Quan me va passar, me va doldre, però la veritat és que amb el pas del temps pues, tenien prou raó, segurament, en les tres coses, no dic jo que és... Vaja, bàsicament eren veritat, no? I aleshores, una cosa que va influir molt va ser l'experiència de com s'havia acabat de concretar la reivindicació de l'Estatut d'Autonomia. No? Perquè és important recordar que en aquell moment la posició del nacionalisme valencià en sentit estricte va ser molt, molt reticent i de molta malfiança respecte a la idea de l'autonomia, no? Seguint la posició Fuster sobre el tema. Aleshores, una part de la gent que estava a l'esquerra van pensar que si es podia donar un contingut polític a la idea de l'autonomia i a de l'Estatut, podia ser un instrument important per a fer eixir a la societat valenciana en el seu conjunt de la fase tradicional de subalternitat, no? D'això que es dia en l'època i crec que es continua dient el provincianisme, no? I clar, d'alguna manera, una part de tot el que va passar en aquells anys va ser un intent deliberat des del govern central de fer impossible qualsevol expressió de l'autonomisme valencià com a projecte polític autònom o realment autònom. Aquesta és una de les coses que va estar en la base de l'anomenada Batalla de València. No sols va haver-hi més coses, però aquesta va ser una, no? Vull dir, bueno, no, ja tenim un problema amb l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, d'Euskadi, no, ja està bé. A València res, ni parlar-ne, no? Això és una qüestió d'estat. I aleshores l'Estatut de Benicàssim va ser la concreció d'aquesta desfeta, no? Clar, ha comentat la diferència entre els fusterians i l'esquerra més o menys valencianista, però no estrictament antiautonomista, i amb la distància no importa molt, no? Perquè al final els dos van patir una desfeta igualment forta i indiscutible, no? Perquè va ser comuna, no? I no té massa sentit plantejar-se qui tenia raó en aquell moment, si els que pensaven que l'autonomia per la via del 151, és a dir, un referèndum, una implicació d'una votació del conjunt de la població i tota la càrrega política d'això, podia ser una cosa interessant, i els que pensaven que tot això era una espècie de mentida o de trampa, no? Bueno, al final els dos van perdre i, per tant, no importa. Però, i l'Estatut d'anomenar de Benicàssim, però en realitat era de Benidrid o alguna cosa així, perquè va ser pactat a Benicàssim, però després retocat o retallat encara més en el Congrés dels Diputats, amb un pacte
en última instància dels tres partits principals, de l'UCD, el Partit Socialista i el Partit Comunista, pues el sector de l'esquerra que havien crescut, que havien cregut en aquesta possibilitat d'una autonomia política, pues va ser dur, no? I un poc el camí cap a l'UPB ve d'ahir, no? És el rebuig del que havia significat el procés de Benicàssim, el procés de normalització radical del cas valencià. I diguem que esta frustració es va aproximar a sectors del nacionalisme que d'alguna manera també estaven reflexionant sobre el que havia passat i per què havien perdut. I jo crec que això és una explicació més de fons que... Diguem que aquesta frustració que fou en el procés estatutari va portar a la creació d'UPB com a formació verd i quatribarrada, per dir-ho d'alguna manera. Sí, clar, en els orígens com a un intent d'una formació política que és resistir a aquesta normalització concretada en Benicàssim. No? Una trajectòria electoral que més o menys és coneguda, no anem a entrar en aquest tema, i diguem que a partir dels anys 90 fores precisament tu, no? Això sí que, diguem, és veritat, en un congrés, no només el nom, que, diguem, vareu arribar a la conclusió de que el nacionalisme havia deixat de ser, estem parlant ja dels anys 90, un factor de modernització per a la societat valenciana. Sí, més o menys. En el fons fa una cosa molt, molt més concreta, no? Després de les experiències de les coalicions amb Esquerra Unida, etc. Va haver un moment en què l'APB va decidir fer una coalició amb Convergència. I això fou la cosa concreta. Alguns van dir, mira, fins així hem arribat. No ho vaig a criticar perquè tenia certa lògica, no vist en perspectiva l'únic refugi practicable, però la idea d'articular un espai polític que fos al mateix temps una via de consolidació d'un valencianisme democràtic i progressista i d'una esquerra alternativa, pues, pareixia tancada, no? Uh-huh. I me vaig deixar, no? Sense baralle, no? D'una forma prou amistosa. A més, ja t'he dit, jo crec que està encara també per reivindicar-nos el paper d'aquestes referents intel·lectuals de la primera fase, com el paper de Pere Mayor en particular com a agent polític de la supervivència d'una organització que era difícil que se mantinguera, no? Perquè fracàs rere fracàs no se manté quasi res, no? Uh-huh. També, de fet, l'acceptació per part de l'herència del nacionalisme, de l'autonomia com a marc, també és òbvia, no? D'alguna manera, la motivació de resistir allò que havia estat l'impuls inicial, pues, també va fallar. I no vas veure motius per a continuar, no? Mm-hmm. I tampoc veia que la idea de que l'ecologisme polític se podia expressar a través d'això, pues, això tampoc tirava endavant. La crítica a Convergència jo sí que l'entenc. Jo el que no entenc quan veig aquestes coses és el moment en què l'UPB, diguem, de manera oficial assumeix que el nacionalisme havia deixat de ser, diguem, un factor de modernització. Anem a veure. Jo no he dit mai exactament això. En alguna discussió, abans, quan jo estava encara a l'UPB, vaig assenyalar una cosa que abans havia dit Marquès, tampoc és que l'haguera pensat, Marquès Josep Vicent, que l'haguera pensat jo. És una certa tentació del valencianisme d'anar per darrere de la història, no? I en aquest sentit, bueno, això se pot expressar en termes del valencianisme, ja no és un factor de modernització. Pel que sí que vas dir en alguna ocasió, per exemple en un debat a Gandia i en alguns altres llocs que recorde, és que la tentació de deixar-se arrossegar per coses del passat que la dinàmica de la societat estava superant era forta i era un fre per a... Això sí, i crec que és veritat, de tota manera. Si mires les manifestacions al llarg del temps del valencianisme des de la Renaixença fins ara, la cosa esta d'alguna manera de la dificultat per assimilar-se a algun dels elements nous. I de fet la idea original de l'UPB era també un intent de superació d'això, no? Per integrar la nova esquerra i l'ecologia
de coses que responien molt a les transformacions socials més recents, no? I articular tot això, no? Aleshores, bueno, sí, si dius, no, tornem al nacionalisme, deixem fora lo de la nova esquerra, lo de l'ecologia, etc., se pot descriure com un, ja no sou un factor de modernització, però jo no he estat mai un gran defensor de la noció de modernització, de les virtuts de la modernització, així que crec que no sé qui ha dit això, però no va ser mai exactament del meu punt de vista. Com bé has dit, no, diguem, tu abandones l'UPB més o menys quan s'acosta a Convergència i arriba el moment dels Verds del País Valencià. Sí, anem a veure. Jo, efectivament, en realitat, des de finals dels 70, és molt abans, la idea, perquè hi ha un element en la evolució ideològica, i és que l'època millor del comunisme espanyol va ser una època en què pràcticament, almenys des del punt de vista cultural, el comunisme a Europa estava ja mort, no? Que jo crec que això va passar en l'ocupació soviètica de Praga, no? En el 68, en què ja els intents que havia hagut fins a aquell moment de nova esquerra, d'un marxisme humanista, que es va dir de moltes maneres, però ja van desaparèixer completament. I aleshores la desfeta del març del 68 a un costat i l'ocupació, l'entrada dels tancs a Praga d'altre, van acabar amb tota esperança d'una reforma del comunisme. Aleshores, així hi ha Portugal, el sud d'Europa, que encara era feixista, pues va durar més temps, no? Però, clar, en 1980 jo crec que estava ja prou clar que això s'havia esgotat també en societats com la nostra, no? I aleshores, clar, es plantejava els elements d'una... d'un referent alternatiu que no fos o que no arrossegara el deute de la història del comunisme europeu, no? Això després de la caiguda del mur s'ha fet un tòpic, però en aquell moment era ja molt visible. En realitat, en la cultura europea era visible des d'abans, perquè la nova esquerra havia estat realment un intent de reacció a, no tan sols a la Txecoslovàquia, a l'ocupació d'Hongria, no? En el 56. I es pot dir que la nova esquerra va néixer de la crítica a la intervenció soviètica contra la revolució democràtica hongaresa en el 56 i va morir en el 68 en l'entrada dels tancs a Praga, no? I aleshores plantejar-se què podia haver-hi després de la nova esquerra, perquè feia mirar als verds i a l'ecologia política, que era en aquell moment la novetat a Europa. I és veritat que més o menys des d'un punt de vista ideològic o de teoria política, jo estava en aquesta posició ja molt a principis dels 80, però això ja connecta amb la trista història dels verds i els partits verds a Espanya, no? Clar, després d'aixir de l'UPB, és veritat que vaig estar una temporada afiliat als verds, no? Esperant que maduraren algun dia, com se dia un acudit habitual de l'època, no? Però jo crec que això ja no ha funcionat i continua sense funcionar. Jo no sé si algun dia passarà, però vaig coincidir, bueno, però jo què sé, vaig estar en l'època que va estar Hammerstein, que jo crec que des del punt dels dirigents així polítics dels verds és segurament el que ha tingut més clar una ideologia d'ecologia política autònoma o no subordinada a l'esquerra socialista o comunista. Però crec que Hammerstein, que era prou lúcid, el que és, des del punt de vista de les idees, és un organitzador prou roïn, no? Però és igual, perquè al final no ha hagut cap, dels milers de grupuscles verds, no ha hagut cap que hagi quallat en un partit seriós, no? I em vaig allunyar també i no tinc
cap idea. No crec que cap dels grups actuals de l'etiqueta verda, no? Dels administradors de la Floreta siguin un partit per seriós en absolut. No? Uh-huh. Si vol, per tancar aquesta entrevista, una última reflexió. Abans ha fet l'acudit, no?, de quan estiguen madurs els verds. Per què no ha madurat aquest espai en... Per què no ha madurat el sud d'Europa? O el País Valencià, per acotar un poc. Pues no ho sé, aquesta és una vella discussió. No? La hipòtesi més habitual és la de la modernització tardana. No? Com el desenvolupament va ser molt tard, pues encara no s'ha passat la febre. No? Però res a saber. Mm-hmm. Vaja, en els orígens hi ha un esquema que explica això i que evidentment intervé, però no sé si és una explicació. Que diu, no hi ha hagut els verds al País Valencià en general, a l'estat espanyol, per la presència forta d'organitzacions a l'esquerra del Partit Socialista i d'organitzacions nacionalistes. I aleshores, tant el nacionalisme perifèric com les esquerres del PSOE han absorbit d'alguna manera la possibilitat d'un partit verd. Això és veritat des del punt de vista dels primers ecologistes, no? Quan se reuneixen a finals dels 70 la gent del moviment ecologista en aquell moment i se planteja la qüestió de fer un partit verd, però no ho fem perquè ja està això, no? Però això és conjuntural, no? Perquè 30 anys després d'això la idea de que l'ecologisme polític es pot expressar a través de qui siga més igual, no? Que siga Esquerra Unida, Podemos o el Bloc o Esquerra Republicana de Catalunya, que és una idea absolutament absurda, per continuar viva, però francament no ho sé. Molt bé, queden moltíssimes coses per tocar, no? Aquesta entrevista podria durar molt de temps, però malauradament s'està acabant el temps, així que Ernest, ho haurem de deixar així i vas després la porta oberta per a desenvolupar qualsevol dels temes que ens hem deixat en el tinter o que hem tractat. Que són molts, no? Molts anys, sí. I moltes coses, molt bé. Fins així el programa. Vale, gràcies. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.